No són de l'Ajuntament, és a dir, es va fer un canvi en relació al conveni que hi havia entre Adif i l'Ajuntament i l'Ajuntament, per adquirir-los, el que ha de fer és pagar uns 800.000 euros aproximadament. Per tant, sí que es va canviar la fórmula en relació al que es va pactar fa molts anys, que la situació econòmica era una altra, i per tant, en aquesta línia, de moment podem dir, no?, que encara no són de manera definitiva de l'Ajuntament. El que volem és desenvolupar tot aquell espai, i evidentment una de les qüestions que hi ha damunt de la taula és el projecte d'aparcament. De moment, Adif el que va fer és retirar les vies, que era el que s'havia acordat, i per tant, durant aquest mandat, el nostre objectiu és adequar tot aquell espai de manera provisional com està previst al conveni.